Si hi ha algú que ens posa una nota de color al nostre timeline al Facebook i ho fa amb els plats que cuina cada dia i els aliments de temporada, aquesta és la Pili Borra. Ella és naturòpata i la seva pàgina al Facebook, que porta el seu nom, és una bona plataforma per conèixer les receptes de cuina i els consells més avantatjosos de com ens podem alimentar d'una manera fàcil i sana. Soc naturòpata de professió, m'he especialitzat en tot el que és l'alimentació perquè considero que l'alimentació pot ser el teu verí o pot ser el teu medicament i és una cosa que d'avui en dia cada vegada hi ha més demanda en tot aquest món. Fa 9 anys que em dedico a aquest sector, que dono cursos de cuina i ara des que estic aquí al supermercat Veritas tinc la meva pròpia consulta de naturopatia on amb aquesta cuina imparteixo els cursos i em dedico una miqueta a tot això i a difondre tot el que és els beneficis de l'alimentació ecològica i d'una manera que sigui bona per tothom i trencar molts esquemes perquè la gent es pensa que el menjar sa i l'ecològic és una mica soso o és... No, podem fer cuina gastronòmica i sana al mateix temps. Clar, a veure, cuina ecològica, biològica o orgànica vol dir exactament el mateix. Què és el que diferencia de l'alimentació convencional? La cuina ecològica no utilitza productes químics, ni pesticides, ni fungicides, ni creixedors, ni hormones de síntesi, perquè què és el que busca? El producte natural al 100%, perquè ens aporta un benefici. Hem de tenir en compte que l'alimentació mengem per nutrir-nos, no pel simple plaer de menjar. Per molta gent que només és un plaer, però si no mengéssim ens moriríem, però el que ens està passant és que ens estem morint de menjar del que no hem de menjar. Clar, aleshores és tornar a buscar la medicina dintre de l'aliment. Sabem que molts aliments ens aporten tota una sèrie de nutrients que ens van bé per la pell, pels intestins, pel fetge, pel ronyó, i hi ha aliments que no són convenients. Aleshores, a través dels meus cursos de cuina, sempre treballo amb una temàtica en concret per tenir una finalitat, un objectiu i treballar sobre aquest tema. Jo intento, per mi la cuina, a través de la meva cuina, expresso una miqueta el que sento, una miqueta com soc. Aleshores m'agrada molt la cuina i faig una cosa molt creativa perquè és una manera de... potser és la meva identitat. I a través de la cuina és com donar, aquests missatges potser d'alegria o de... no sé, és una manera d'expressar-me simplement. I aleshores penjo el que he fet aquell dia per dinar, o una idea que he tingut, o el curs que he fet, i és una miqueta, és molt espontani. Doncs a través del Facebook també vaig penjant fotos amb ingredients, aquests ingredients potser una mica més desconeguts perquè la gent tingui una miqueta de curiositat de què és allò, com es cuina, quin gust té i una manera també de que vinguin a les classes. Quan entres en aquest món no acabes mai les formacions perquè sempre vols aprendre més, perquè hi ha moltes coses a aprendre, aleshores també a través d'internet et permet una miqueta mirar una miqueta a tot arreu què és el que hi ha. M'agrada molt mirar cap a França perquè tot això ho tenen molt més desenvolupat i em puc inspirar en certes coses. Hi ha un blog que miro de tant en tant que es diu Clea, que és una noia que a més ha viscut al Japó i també té coses orientals que a mi m'agraden molt i és una bona font d'inspiració, em dona bons truquillos, entre cometes, i és un blog que miro de tant en tant. Els cursos que imparteix la Pili Borra els podem conèixer també a través del Facebook, i és que en sol fer sovint a la seva cuina, feta a mida per la comoditat dels seus alumnes. Normalment, les seves classes són temàtiques i aquests dies es tracta de cuinar per depurar els excessos de l'hivern. Ara estem fent sobretot cuina depurativa de primavera, perquè clar, la primavera és quan més ens hem de depurar el nostre organisme de tot el que hem menjat i els excessos de l'hivern, que sempre a l'hivern acostumem a fer una cuina més rica, més contundent. Clar, i és molt natural i és molt sa per l'organisme fer una neteja per eliminar totes les toxines acumulades, el que tenim de l'hivern, i per tenir una bona primavera i un bon estiu. Els aliments més adients ara per fer una bona neteja, una bona depuració a la primavera és tot el que és la fulla verda, la fulla dels enciams, de les bledes, dels espinacs, tota la fulla verda té molta clorofila i això neteja molt i purifica l'organisme. Després l'aliment estrella que a mi m'encanta a la primavera és el rave negre perquè depura moltíssim el fetge, la carxofa també ens ajuda. Aleshores, són tota una sèrie de vegetals que ens ajuden a drenar l'organisme. Clar, també necessitem altres nutrients, perquè clar, no només podem menjar d'això, perquè al final passaríem gana i tindríem carències. El que seria el plat de consistència, fem molt més èmfasis en tot el que és el vegetal, cereal integral, proteïna vegetal, perquè és una manera que ens nutreix sense sobrecarregar l'organisme. Aleshores, està basat molt en la proteïna i el cereal integral.
el menú que hem fet avui d'exemple, que seria de primavera, hem fet primer una bona amanida perquè els aliments crus també són molt bons, perquè clar, també tenen molts enzims i ens ajuden a fer una bona digestió de tots els nutrients, amb molta fulla verda, amb raves, amb el rave negre, que m'agrada tant, per suavitzar una miqueta, perquè són gustos una miqueta forts i picants, una mica de pastanaga, que al ser més dolceta, és una manera d'emmascarar una mica. I amb una bona vinagreta, amb un oli d'oliva de primera premsada en fred, vull dir, perquè també li aporta un gust agradable amb pell de taronja, que sigui també molt agradable al paladar. Després, al plat fort, hem fet una quinoa amb carxofes, la carxofa, com us deia abans, és un producte estrella de la primavera, i amb el tempe de cigrons, que és una preparació per poder digerir molt millor el que és el llegum. És poc conegut i justament per això faig els cursos, perquè la gent conegui això. I de postres una crema de maduixes, la maduixa típica de la primavera, que també ens ajuda molt a depurar, una bona crema de maduixes. Aleshores, la finalitat també dels cursos és donar a conèixer tota una sèrie d'ingredients que potser per la majoria de persones són desconeguts, però que en canvi tenen propietats medicinals molt, molt interessants, i penso que val la pena introduir-los a la nostra gastronomia i a la nostra cultura pel benefici que ens aporten. I és que la Pili Borra introdueix en tots els plats que ensenya a cuinar aquells ingredients naturals que són al nostre abast, però que per mandra no ens esforcem a conèixer. Aquest és un dels punts que valoren molt els seus alumnes, però sobretot també la seva capacitat didàctica. Però pica com un dimoni. De fet, només utilitzarem un i ho barrejaré amb el rave rosa perquè és molt, molt fort de gust. Això és el millor que hi ha per fetge. Allò quan te menges fas, al fetge també li fa un que dius, i per les persones que tenen problemes de bilis, que tenen el fetge molt carregat, que han de fer una neteja hepàtica. Jo de tota la vida m'ha agradat molt la cuina, des de ben joveneta vaig començar a fer experiments a casa, m'agrada molt menjar, suposo que això influeix molt, però clar, jo la meva cuina és una cuina de la padrina, és la cuina que em van ensenyar els grans, i és la cuina del civet, la cuina dels estofats, la cuina aquella del xup-xup de 3 hores, i que no utilitzàvem productes novedosos, com pot ser la quinoa, que hem fet servir avui, o aquestes coses, no? La cuina de la trumfa i les tavelles. També hi ha el fet de que, clar, vull dir, nosaltres sempre hem cuinat una mica per atipar-nos. Abans era, bueno, t'has d'atipar i posa alguna cosa que atipi. Les trumfes atipen o l'arròs atipa, molt bé, ja està. Però clar, ara estem descobrint que també podem tenir una salut i podem cuidar-nos el nostre cos a través de la cuina, no només per quedar en tips, sinó que a part de que quedem tips i que podem degustar aliments bons que al paladar ens agraden, ens podem depurar, podem cuidar els intestins, i clar, tot això amb l'edat sempre vas tenint petites coses que van sorgint i que si pots ajudar-les a través de l'alimentació natural, no cal que ens anem posant tot tipus de potingues i medicaments químics. Crec que és una bona opció. Els cursos de la Pili el que està molt bé és que són molt interactius i ho fem realment, ho fem. No és això que tens una persona que t'ensenya i després tu marxes a casa i ja t'espavilaràs. Realment es tracta l'aliment i a part mentre cuinem doncs t'explica això serveix per tal, això serveix per qual. I bueno, això és molt interactiu i realment t'ensenya a fer-ho. I si tens un dubte, te'l respones, això és molt directe. Doncs, bueno, per una part, dels aliments que utilitza sí que són elements que molta gent no en té ni idea, però ni idea del que és. Però bueno, jo com que ho tinc més de prop, ja ho conec més. I també perquè t'interesses. Clar, si no t'interesses, evidentment, no coneixeràs. Però els consells, és això, clar, quan cuines, potser ja estàs sol i no tens un professional, dius ai, això per què m'ha passat, o això no m'ha sortit igual, per què? Llavors són coses que com que ja també li passa quan cuina a casa, doncs ja ho sap i ja t'ho diu, perquè segurament sap que en aquell moment, com que ho fa ella, no li passarà, però quan facis a casa els primers cops diràs ai, això per què, i ara com ho faig? Llavors és això, són coses, com que ella ho viu, després t'ho explica bé. Cuinar bé i sa, després d'un curs de la Pili Borra, diuen que és molt fàcil i els seus plats són molt sabrosos. En el cas contrari, però, un cop acabat el curs, s'accepten crítiques i suggeriments.
Doncs a cada taller, sempre com que treballem amb una temàtica en concret, quan arriba tot el grup, faig la presentació del curs que farem, presento els plats que farem i a mesura que anem cuinant vaig explicant els beneficis de cada ingredient. Aleshores, entre tots els participants del grup, doncs un s'ocupa de pelar la pastanaga, l'altre de picar la ceba, cadascú, voluntaris evidentment, anem fent l'elaboració de tot el plat i un cop que està fet, que l'hem fet entre tots, parem taula i fem la crítica constructiva. Cooking.